Una temporada plena d'esdeveniments. És la primera vegada que hem superat la xifra dels 400 jugadors. És un repte molt important i una responsabilitat molt elevada, però la volem. Però ahir ens vas dir que continuaries amb nosaltres a la sumada de cadets. T'ho agraeixo moltíssim. Memòria històrica. Memòria històrica vol dir documentació gràfica. És la primera de la història que tenim un equip a preferent. Que han guanyat el Club de Futbol Villarreal per 2-0. Gràcies a la magnífica temporada del Benjamí A, el somiat ascens del juvenil a primera divisió. I estem a l'espera dels calendaris de la Federació de Futbol per veure si l'infantil també es pot incorporar a aquesta primera divisió. A la secció d'escacs és la primera de la història que tenim un campió de Catalunya absolut, categoria sub-10. I a la secció de bàsquet ens acabem de proclamar campions de Barcelona de categoria de promoció en l'equip juvenil masculí. Un fort aplaudiment. Hem posat en marxa una nova idea relacionada amb les noves tecnologies, com és posar una pàgina a Facebook. Per últim, que han presentat la nostra oferta de gestió al camp de futbol Clot de la Mel, perquè si tinguéssim una bona instal·lació, el que veieu això multiplica per dos. Passo la paraula a Francesc Narváez, regidor. Gràcies, president. Molt bona tarda a tothom. Abans el president deia que volia que la Unió Esportiva Vila Olímpica es convertís en un club de referència. Us puc dir que vosaltres ja sou un club de referència. Que quedi clar que l'Ajuntament confia en vosaltres i que sabeu perfectament que és un model de gestió que ja ens agradaria. He escrit una carta que no sé si la podeu llegir. Carta dirigida al señor Koldo López Peña. Apreciado y estimado amigo Koldo, te has ido pero estás muy cerca de nosotros. La verdad es que estoy muy triste y afectado. Desde que viniste a este club al ser de tu hijo Aitor Gorka, siempre has tenido una palabra de aliento y de confianza en la gestión de este club. Amigo Koldo, llegará un día en que nos volveremos a encontrar por ahí. Y espero que el club que tengamos en ese momento sea el que tú soñaste siempre tener y que siempre comentábamos, cerca de casa y con el máximo nivel deportivo social posible. También me alegra decirte que la Junta Directiva del club ha decidido por unanimidad conceder la primera insignia de oro del club a título póstumo como homenaje a toda la labor que has hecho por este club. Vamos a entregar esta insignia a Koldo, si no te importa, a tu mujer Lourdes, para que la guarde como recuerdo de nuestro enorme aprecio por ti. Club Esportiu Andreu.